soc Ernesto Domènech, portaveu del grup municipal Ciudadanos a la Vall d'Uixó. L'any passat us vaig recomanar dos sagues d'aventures. Per una part, La matèria oscura de Phil Pullman, segur que l'heu disfrutat, i la meva saga favorita, la saga de Cienfuegos, d'Alberto Figueroa, que segur que si l'heu llegit vos haureu enrich molt i l'haureu disfrutat moltíssim. Enguany canvio el registre, vos recomane poesia. Loreto Sesma, la meva autora de poesia favorita, Alzar el duelo. Així Loreto deixa impresa la seva ànima i segur que llegint este llibre, llegint estos poemes, vos aneu a emocionar. I per una altra part, també recomanar-vos una jove autora, Nur Nakir, valenciana, molt proper de casa, Nieve és pólvora. Poemes molt curtets, molt bonics i que segurament vos faran estar inclús solta la llagrimeta. Res més, aprofitar per a felicitar-vos les festes i que tingueu una bona lectura, siga esta que vos recomane o siga una altra.